materials per treballar matemàtiques més enllà de fer simples trencaclosques és el tangram xinès. En el mercat el podeu trobar en diferents formats: fusta, plàstic, més gran, més petit, de colors, magnètic. El tangram xinès està format per 7 peces: 2 triangles grans, 2 triangles petits, un triangle mitjà, el quadrat i el paral·lelogram. Aquest material permet treballar qualsevol bloc de contingut. Precisament, l'activitat que us volem mostrar és una activitat del bloc de contingut de mesura. Està pensada per alumnes de cicle inicial. Nosaltres la duem a terme amb els de segon, perquè primer els alumnes ja han cremat pulsions amb aquest tangram i llavors a segon els hi plantegem una activitat de mesura per reforçar tot el treball del concepte d'àrea i utilitzem una unitat de mesura no convencional. Júlia, si aquest triangle va l'un, i aquest que és el mitjà, què podria valdre? Dos. Dos? Dos triangles. A veure, i tu què opines, Aleix? Aquest és el que ocupa menys, oi? Què hem dit? I llavors tu què penses que ocupen els altres triangles? Seria com un... Aquí seria mig rectangle i ja faria un quadrat mitjà. Un triangle mitjà. Un triangle mitjà, quants en faria de petits? Tu quan penses que en faria de petits? Dos. Dos? A veure, demostra'ns-ho, comprovem-ho que són, que aquest triangle mitjà valdria dos. Si són un i una mica més. Que no n'hi càpiguen dos? A veure, la Júlia diu potser. Ah, mira. Què opineu? Sí. Sí? Tenia raó la Júlia quan ha dit que valien dos, el triangle mitjà? Sí. I d'aquesta manera que ho ha fet l'Aleix, algú, per exemple, si li acudeix Joan, com quan valdria el quadrat, quin espai ocuparia? Però li deixem... Tu també penses que dos? Ens ho pots provar? Que les matemàtiques sempre s'han de comprovar. Tu ja ho veieu clar, que són dos? Sí, perquè si ja em posés un, ja veig com si són dos. Vosaltres ja us ho sabeu imaginar. Molt bé, fantàstic. Aquesta activitat pot estirar-se i els hi podem demanar que representin aquesta descoberta que han fet per tal de treballar la dimensió de comunicació i representació. En aquest cas, els infants haurien de pensar com voldrien representar l'ocupació de cada peça del tangram. A través d'una taula, potser? A través de resseguir i dibuixar les peces? Cada un d'ells pot pensar de quina manera vol representar l'ocupació de les peces del tangram. Una altra activitat que es pot dur a terme utilitzant el tangram xinès és una activitat del bloc de contingut de mesura. En aquest cas, però, seria mesura de longitud. També la plantegem en el cicle inicial. Els alumnes de segon tenen com a repte descobrir les longituds laterals dels polígons, a veure si n'hi ha algunes que són iguals i quantes de diferents n'hi ha. Doncs el repte d'avui és saber si tots els costats d'aquests polígons són iguals. I si n'hi ha uns quants que siguin iguals i uns que siguin diferents, vosaltres, així a cop d'ull, què penseu? Que tots els costats de tots els polígons tenen la mateixa mesura, tenen la mateixa longitud, o hi ha diferents longituds? Diferents longituds. Tu ja ho veus de seguida, sí. Òscar, que té diferents longituds, sí? I tu pots intuir, et pots imaginar que algunes longituds d'aquestes podrien ser iguals? Aquestes dues. Aquestes dues, quines? Com ho faries per poder-ho comprovar? Perquè recordeu que les matemàtiques sempre s'han de provar, oi? Així. Sí? Amb els dits, no hi hauria una manera més fàcil de dir aquestes dues longituds? Sobreposant o posant
comparant directament, oi? Xinès és una activitat per treballar el bloc de contingut de numeració i en aquest cas nosaltres la plantegem en els alumnes de cicle superior de primària. Si agafem totes les peces del tangram com a una unitat, veieu que jo el tinc aquí, com a una unitat, totes elles és la unitat, us demano cadascuna de les peces que formen aquest tangram quina fracció representa de la unitat. Aquests triangles, que són els més grans, doncs són els que ocupen més el 50%. Vale, en el 50%, que això en forma de fracció seria? La meitat. La meitat, perfecte, molt bé. Per tant, jo pregunto, si només tingués triangles grans, quants en necessitaria per fer aquesta unitat? 4. 4, vale. Per tant, puc deduir ja el valor d'aquest triangle gran? Sí, és de mi calcular la meitat. La meitat, però clar, si jo calculo la meitat, tinc la meitat de la unitat. Si dos són la meitat, per tant hauries de fer això, un sol seria... Seria un quart. Sí? Sí, sí? Quants en necessito per fer la unitat? 4. 4, per tant, un és un quart. 4 triangles mitjans equivalen a una meitat. Per tant, 8 triangles mitjans equival a una unitat, a la unitat sencera.